El dissabte dia 7 d'octubre va ser un dia de recuperació d'espais públics pel districte de Sant Martí. Amb les innovacions del camp de futbol Andrade Sant Martí, fins ara conegut amb el nom de Gonzaga, es visita també la primera fase de les obres de la plaça dels Porxos i finalment s'inaugurà la remodelació de la plaça del Doctor Serrat. A les 12 hores, l'alcalde de Barcelona, senyor Pasqual Maragall, inaugurà el camp de futbol Andrade Sant Martí, seu de 6 entitats esportives del barri. Les obres, amb col·laboració de la Generalitat de Catalunya, tenen una superfície total d'instal·lacions de 5.430 metres quadrats, amb un cost d'inversió de més de 54 milions de pessetes, aproximadament. La nova inversió servirà per augmentar la pràctica de l'esport escolar al districte. Inutilitzable, enfonsat aquí dintre. Penseu que aquí hi ha història de Barcelona enterrada, perquè molta de la runa de la Vila Olímpica, totes les fàbriques que hi havia allà, quan s'han tingut que tirar, han provocat runa. Aquesta runa està aquí baix, ben pujar aquest camp. Fixeu-vos lo maca que és aquesta imatge. Una Barcelona decadent d'allà baix, que canviem i que la convertim ara en una Barcelona de futur, es converteix aquí també en una Barcelona. Físicament les claus de la instal·lació del senyor Collado, que és la coordinadora, el director de la coordinadora, que n'haurà de tenir cura. I vosaltres haureu de fer que el senyor Collado ho faci bé. Moltes felicitats al senyor Collado en el moment en què li entrego les claus del camp. La ciutat va fer el saque d'honor del partit de futbol, que tot seguit es disputà entre els equips de dues del barri.